Bona tarda, benvinguts i benvingudes. Comencem aquest ple ordinari d'octubre de 2018, una vegada més, com malauradament des de ja fa un any, reclamant des d'aquesta institució res més que la llibertat immediata de les persones preses, polítiques i tots els exiliats i exiliades com deia, des de fa un any arran del referèndum de l'1 d'octubre del 2017 i una vegada més manifestar també aquesta exigència i aquesta indignació per la situació que ja fa massa temps, fa molt temps, que no hauríem de patir ni un sol dia totes aquestes famílies. Gràcies a tots per venir, gràcies un cop més també a la televisió de Cardedeu, que com cada ple de dijous final de mes ens fa aquest acord que tenim per conveni, però que en el fons és tota una feina d'un voluntariat que ahir emetia el 50è aniversari de l'Envol Cardedeu en directe i avui emet aquest ple i que fa un servei extraordinari en aquest poble. Si vol començar, senyora secretària. Bon vespre. En primer lloc tenim l'aprovació de l'acta de la sessió del ple anterior, l'ordinària corresponent a la sessió del dia 27 de setembre de 2018. S'entén que si hi ha alguna esmena, si no hi ha cap esmena, doncs Maria. Passem doncs al següent punt, que és l'aprovació del compte general de la corporació corresponent a l'exercici 2017. Bé, el compte general, com sabeu, la sessió és una comissió semblant a una comissió informativa, però en el fons es tracta de la Comissió Especial de Comptes, tal com està regulat per poder-lo aprovar. Aquest compte general, aquesta Comissió Especial de Comptes es va celebrar el 4 de setembre, es va fer l'exposició al públic i per tant aquest és el primer ple, com que no hi ha hagut al·legacions ni observacions en què el podem aprovar. Bàsicament el compte general són els comptes municipals, els comptes anuals, en aquest cas el compte del 2017, i inclou tota una documentació que la intervenció municipal ha detallat per la seva publicitat i transparència. Tot el balanç del 2017, els comptes de resultats econòmics i patrimonials, el patrimoni, totes les qüestions de fluxos d'efectiu i tota la liquidació, que de fet ja en vam parlar en el ple en què es va aprovar previ al compte general, per tant seria una mica repetir-nos. Bàsicament, si parléssim de resultats, hi ha algunes dades més que interessants en la que, si féssim una anàlisi financer, el que destacaríem és que hi ha un romanent de tresoreria amb el que ara mateix és un romanent líquid de tresoreria positiu de 4.719.000 euros. Per tant, hi ha un perfecte equilibri financer a curt termini i l'estalvi brut ha estat molt similar a aquest romanent, que són 4.765.000 euros. Per tant, el deute se segueix reduint, com els darrers anys, i l'endeutament se situava en 9.152.000 euros, que és un ràtio sobre ingressos corrents, és a dir, sobre la nostra capacitat de generar ingressos anual, el ràtio d'aquest deute és de 48%. Per tant, és un deute més que sostenible i que no ens provoca cap mena d'intervenció ni de supervisió dels comptes en aquest sentit, ja que els barems d'intervenció són molt més amunt, estaríem parlant d'un 110%, quan t'endeutes més de la teva capacitat d'ingressos, i en aquest cas és un 48%. Bàsicament el que portem a aprovació és això, una aprovació de la gestió d'aquest període, no és una validació de la gestió sí o no, sinó que aquests números són correctes i són els que la intervenció ens ha posat a la Comissió de Comptes i avui de forma definitiva en aquest ple. Bé, en aquest cas esperem l'aprovació, perquè en el fons el que es fa no és ni els pressupostos ni la gestió, sinó bàsicament que aquests comptes són correctes i tal com va detallar la intervenció a la Comissió Especial de Comptes, considerem que la publicació i la transparència i tots els detalls, tota la documentació aportada són més que correctes i supervisats. No sé si hi ha algun comentari a fer per algun dels grups. Avui no hi ha el senyor Abad, no? PDeCAT, Grup Socialista, la CUP, Esquerra. No? Doncs, Maria. Doncs passem a la votació. Vots a favor? 8. Vots en contra? Abstencions? 6. Queda aprovada. El següent punt és l'acord de modificació de les ordenances fiscals reguladores dels tributs municipals, l'aprovació provisional. Detallarà el punt en Benet Fuster, després si algun regidor o regidora vol fer algun aclariment del seu àmbit, doncs també el podrà fer. Bé, doncs avui portem a ple el que serà l'última proposta d'ordenances de la legislatura
i hem dit reiteradament que és una proposta particular, precisament per això, perquè aquestes són les ordenances que han de portar els ingressos necessaris pel pressupost de 2019, que, com tothom sap, perquè ho hem dit moltes vegades, és un pressupost de transició entre dos mandats, perquè, si algú no ho recordava, ho recordem ara, el 26 de maig del 2019 hi ha eleccions municipals i europees i potser alguna altra. I nosaltres sabem bastant bé, aquest equip de govern, que els pressupostos de transició entre mandats està bé que estiguin fets amb cert consens, com a mínim pel que fa als ingressos. El nostre equip de govern, el 30 de juliol de 2015, estàvem aquí, tot just feia 2 mesos que havíem pres possessió i ens vam trobar en la tessitura d'haver d'aprovar un pressupost precipitadament per ordenar algunes coses i per poder fer alguns projectes que teníem en ment i atendre algunes necessitats que s'havien d'atendre amb urgència. Per tant, nosaltres sabem que hi ha poques coses més desagradables que entrar a governar una administració local amb un pressupost que limiti les possibilitats de desenvolupar projectes. I és perquè ho sabem que des de la comissió informativa de juliol fa molts dies hem anat dient a l'oposició que ens agradaria parlar amb ells de quina mena d'ordenances trobava que calien. I entre d'altres coses ho dèiem perquè sabíem tots plegats que tindríem uns quants hàndicaps a la propera legislatura i per això ens hagués agradat consensuar ordenances i consensuar criteris d'ingressos. Ja havíem advertit, nosaltres, que no volíem venir amb una proposta tancada i, de fet, fins i tot el document que s'ha acabat penjant a Dropbox és una cosa que està bastant plena d'anotacions perquè hem esperat fins a l'últim moment per anar incorporant propostes. El que hem explicat reiteradament a l'oposició, i és el que toca que expliquem avui a ple, és que els propers pressupostos seran uns pressupostos amb alguns hàndicaps, i un dels hàndicaps importants que tindran els propers pressupostos sobretot és el capítol 1, perquè el capítol 1 sabem que, en principi, les retribucions a treballadors i treballadores públics s'hauran d'actualitzar un 1,9 per aquest any, un 2,5 pel següent. Això voldrà dir que hi haurà 300.000 euros que ara mateix no són a pressupost i que han de sortir d'alguna banda. Nosaltres, els treballadors públics, em sembla que fan una excel·lent feina i que la seva remuneració sigui la que toca, ens sembla més que adequat, però en tot cas això sí que ens posa davant d'un cert desajust que tocarà veure com afrontem. Nosaltres ja sabem que els impostos no són gaire populars, però el que és bastant freqüent, que es fan aquesta mena d'enquestes, tant del Centre d'Investigacions Sociològiques com del CEO, el Centre d'Estudis d'Opinió, i la ciutadania, habitualment, el que sí que té bastant clar és que abans que retallar serveis, doncs el que sol preferir és mantenir serveis, encara que això sigui a costa de pagar una mica més. I aquesta mena de decisió, i aquest és l'argument amb el que hem afrontat aquestes ordenances enguany. Sabem que hi haurà un capítol 1, sobretot, que implicarà una despesa més important de la que suposava fins ara. Sabem també que del Consorci de Residus segurament augmentaran preus i probablement també quota. Per tant, sabem que fins i tot si no fem res nou, res diferent, fins i tot si no hi ha cap necessitat imprevista, necessitarem més ingressos que els que hi ha actualment per mantenir un nivell equivalent de serveis. De fet, a nosaltres ens agradaria fer-ne algun altre. De fet, el que seria fantàstic és que normalment s'aprovessin alhora els pressupostos de despeses i els d'ingressos, perquè així ens estalviaríem aquella mena de coses estranyes que hi ha qui té temptació del ple que hi ha ordenances, dir que està en contra dels impostos, però el ple que hi ha pressupostos, dir que està en contra de les retallades. Com sabem, tot el bo alhora no pot ser, s'ha de triar. Però, en tot cas, avui el que toca portar aquí és aquest ple d'ordenances, són aquesta proposta d'ordenances, i jo em limitaré a fer el que fem habitualment i el que deia el Joan, que és que faré una explicació més o menys escueta de quins són els canvis, les principals novetats per aquest any, i si hi ha algun dubte o hi ha alguna qüestió que requereixi un aprofundiment una mica més detallat, ja l'anirem fent. Com cada any, hi ha alguns canvis per adequar les ordenances a la llei vigent, al cost efectiu de serveis, qüestions d'aquestes més aviat menors, canvis puntuals o de redactat, però enguany també n'hi ha alguns de certa importància. L'oposició ja ho ha vist, però per la gent que no ho ha vist, a la taxa de recollida de gossos hi ha un canvi en l'empresa proveïdora de serveis i això implica un cert canvi en el preu del xipatge, de la inserció de xip, que seran uns 10 euros addicionals.
I hi ha una altra novetat que, si voleu, és com de més entitats, perquè com que en l'impost de les plusvàlues, l'impost sobre l'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana, és un impost que ha portat molta polèmica perquè hi ha hagut gent que l'ha hagut de pagar quan havia venut, semblava, els seus pisos per un impost inferior al que els havia adquirit. Això era un tema que ha portat certa cua judicial. Doncs en principi s'incorpora un redactat que diu que no hi estaran subjectes les transmissions a les quals s'acrediti que no hi ha hagut increment de valor. També, com altres anys, hem intentat anar fent en les ordenances ser al màxim d'eficients en les taxes. Hem anat eliminant aquelles que portaven ingressos baixos, hem intentat reduir al màxim els procediments de gestió, etc. I per l'any que ve també hi ha algunes propostes en aquesta línia. Per exemple, es proposa una modificació de l'ordenança d'ocupació dels terrenys d'ús públic amb taules i cadires, per tal que aquestes ocupacions, aquelles que siguin per més d'un any, no s'hagin de fer per autoliquidació continuadament. I en la mateixa línia s'eliminen, o es proposen eliminar, perquè això s'ha d'aprovar avui, la major part de les taxes de cementiri vinculades a les despeses administratives pròpies de l'Ajuntament. En tot cas, aquestes modificacions, si bé poden ser importants per a la gent que se'n beneficia, en el còmput global dels ingressos de l'Ajuntament són quasi insignificants, no suposen gaires canvis en els ingressos aquestes qüestions. I com hem dit al principi, el que calen són ingressos extraordinaris, perquè nosaltres som partidaris, és una cosa que hem dit també sempre, de mantenir o augmentar serveis, i aquests ingressos extraordinaris només poden venir de dos llocs, que són els dos principals impostos en matèria d'ingrés a l'Ajuntament. L'IBI, que són més de 5 milions d'euros d'ingressos, i la taxa de residus. Llavors, la proposta que portem a ple contempla el que hem dit, actualitzar aquests impostos a la variació de l'IPC interanual i, per tant, un augment de 2,2%, que a nosaltres ens sembla que en un context on els propietaris dels pisos han vist que el valor dels seus immobles pujava més d'un 10%, doncs sembla una pujada que té un cert sentit, perquè no ens cansem de recordar que l'IBI és un impost al capital immobiliari. I en principi, amb aquestes actualitzacions de l'IBI i a la taxa de recollida aconseguiríem mantenir el nivell d'ingressos necessaris per mantenir els serveis i fins i tot per poder fer algun projecte nou que ja hem començat a debatre, a pensar, fins i tot a la comissió informativa ho havíem comentat, que és que com que es contemplava aquest any introduir alguns canvis en l'estructura de preus, introduir alguns criteris de tarifació social en alguns serveis i particularment, per començar, en les escoles bressol. I, a més, sabem que probablement haurem d'assumir en part, ni que sigui, els casals d'estiu i que aquest any hem vist que aquest era un servei de conciliació per a les famílies quasi essencial, doncs està bé assegurar tenir un cert coixí econòmic per poder-los fer. També, com a novetat, aquest any es plantegen algunes bonificacions fiscals noves. En primer lloc, una IBI del 50% pels habitatges que hagin instal·lat sistemes d'aprofitament tècnic o elèctric de l'energia provinent del sol. En aquest cas hi ha un procediment més o menys regulat i d'homologació de l'administració competent. I, a més, es regula la bonificació de les famílies nombroses perquè no hagin de sol·licitar la bonificació cada any, com passava fins ara, sinó perquè un cop la sol·licitin la puguin gaudir durant tot el termini de vigència del títol de família numerosa. Hi ha una altra bonificació nova del 30% per aquells habitatges que facin ús dels sistemes d'autocompostatge, que seria una bonificació acumulable a la de fer ús de la deixalleria, tot i que el màxim de la bonificació seria del 55% de l'import. I, de fet, pel que són novetats, ho deixem aquí, jo reitero dues coses, que ens hagués agradat fer aquestes ordenances de manera més consensuada i que ens agradaria a futur poder fer-les en paral·lel a les ordenances de pressupost, perquè sempre és més fàcil, quan estàs prenent en consideració quines són les necessitats i quines són les polítiques que vols fer, doncs quins són els ingressos que necessites. Però, en tot cas, com que a nosaltres ens semblava que hi hagi qui hi hagi el proper mandat, com a mínim es voldrà mantenir un nivell de serveis equivalent a l'actual, doncs que ens tocava garantir que es poguessin desenvolupar un nivell de serveis equivalent a l'actual. No sé si algú vol afegir alguna cosa, alguna ordenança puntual de cada àmbit, i si no és així, doncs, des del grup socialista. Josep. Moltes gràcies, senyor alcalde. En primer lloc, evidentment, agraïm i entenem com a sincer la voluntat que ha tingut el nostre primer tinent d'alcalde en benefici en convidar-nos a participar en la definició dels ingressos pel proper pressupost, però també entenem que altres anys això no ha estat i nosaltres hem entès que, si no ha estat altres anys, per què té que ser aquest any?
no entenem el per què. I la veritat és que ho sento, però no crec que no toca, perquè evidentment les nostres propostes van de manera molt diferent a les vostres i que crec que no voldreu acceptar. És veritat que aquest any són les últimes ordenances fiscals d'aquest mandat. Nosaltres sempre ens hem centrat bàsicament en el que s'entén com a tarifa fiscal del ciutadà, que són aquells 4 tributs que més o menys tothom ha de pagar. Impost de béns immobles, taxa d'escombraries, vehicles de tracció mecànica i aigua. Descarto l'aigua perquè té un procediment diferent al que estem fent en aquests moments, que són les ordenances fiscals. Si fem un recorregut al llarg d'aquests 4 anys de mandat, a les ordenances del 2016 la veritat és que no es va pujar aquesta tarifa fiscal. Vam definir un nou tipus impositiu per a aquelles unitats cadastrals que es destinaven a usos comercials, a usos de serveis, a usos d'aparcament. Per l'any següent, per l'any 2017, vam incrementar un 2% la tarifa d'escombraries. Ja va ser un primer any que vam augmentar la tarifa fiscal dels ciutadans i ciutadanes de Cardedeu. I vam tocar una mica una bonificació de l'impost de vehicles de tracció mecànica, que vam passar que la bonificació del 100% no fos per vehicles de 25 anys, sinó fos per vehicles a partir de 50 anys. Per l'any passat vam incrementar l'IBI un 2%. Vam intentar fer progressiu la taxa d'escombraries, es va veure que evidentment no tenia cap mena de fonamentació i per això va decaure. Vam aplicar una reducció amb l'impost de vehicles de tracció mecànica, que va ser un coeficient de l'1, que va implicar una reducció del 50% pels vehicles de menys de 8 cavalls fiscals, o sigui, els de menys potència, i vam fer un petit ajust amb el tema de la bonificació amb els vehicles de 25 a 50 anys. I aquest any incrementem un 2,2%, el que és l'IBI i el que és la taxa d'escombraries. Per tant, dels 4 pressupostos, 3 hem pujat els impostos o la tarifa fiscal als veïns i veïnes de Cardedeu, en una època que nosaltres entenem que no tocava pujar, perquè evidentment venim d'una crisi econòmica profunda, evidentment que econòmicament sembla que anem a millor, però això a nivell del treballador o del ciutadà encara no es reflexa clarament, sí potser a nivell de determinades empreses, i nosaltres entenem que aquestes pujades que afecten tant a tota la població són més gravoses per a aquelles persones que més necessitats tenen. Aleshores, i durant tots aquests debats d'ordenances fiscals tampoc hem tingut en compte una cosa. Durant tots aquests anys, com a conseqüència de la revisió cadastral que vam fer l'any 2008, hem anat durant 10 anys incrementant un 10% l'IBI. Això no és culpa seva, perquè ja venia establert en el d'aixonses, però sí que vostès tot aquest increment han incrementat algunes vegades l'impost de béns immobles en lloc de mantenir-lo congelat. En contra, moltes bonificacions o moltes reduccions de pagament d'impostos durant aquests anys no les hem vist. Potser és perquè ja les tenim totes establertes o no, potser sí, però millor hi ha altres que poguéssim hagut aplicar. I entenc que els serveis tampoc han mostrat una millora clara ni han implantat nous serveis. Tenim carrers amb les rajoles aixecades, per mal col·locats els panols, aixecats pels arbres, no estan gaire nets els carrers i molta cosa per a la gent gran la veritat és que no en tenim. I centrant-nos en la pujada que proposem aquest any. En final, d'acord amb la memòria, l'increment dels impostos ens representa uns 140.000 euros. Això és el que representa. I jo em pregunto, vostè sap quan el pressupost corrent de l'Ajuntament, senyor Baret, més o menys sap quan és? Se'n recorda? 16 milions d'euros. Si traiem les transferències corrents, el que la gent entén com subvencions, es queden 15.200, 15.300. Aquests 140.000 respecte a aquests 15.200 és un 1%. Un 1%. M'està dient l'Ajuntament de Cardedeu que amb una bona gestió pressupostària és incapaç d'assolir aquest 1%?
i hem de pujar els impostos al conjunt de ciutadans de Cardedeu, no a través d'una correcta gestió dels nostres ingressos, les nostres despeses, no podem assolir aquesta pujada i hem de tornar a incrementar el pressupost als nostres ciutadans i ciutadanes. I a més tenint en compte, com per exemple, que tenim tancaments de romanent positius molt elevats. Doncs què esperem per poder aprofitar aquests romanents de tresoreria positius per aquestes coses? I no pugem els impostos. I a banda, ens dediquem a vendre patrimoni per financiar projectes faraònics que no tenen res a veure amb les necessitats del municipi, doncs evidentment necessitem incrementar els impostos. Bé, dit això, la nostra proposta és clara, congelació. No cal pujar els impostos. Amb una millor gestió dels recursos de l'Ajuntament no seria falta pujar els impostos. Per tant, el nostre vot serà negatiu. Sí, Marc? Perdó. Bé, intentarem no recaure en la majoria de coses que ja han comentat. Simplement agrair que aquest any se'ns hagi tingut en compte. No els hi cal en el govern, ja ens ho han demostrat en els últims anys aplicant simplement la llei de la majoria absoluta. Aquest any sí que se'ns ha ofert, com deia el regidor en Benet, poder participar. Tanmateix s'ha fet una única reunió informativa i poc més. Llavors no entenem aquí també aquest atac directe que s'ha fet a la no participació quan ens tenen acostumats ja a simplement aplicar i aprovar el que vol el govern sense ni tan sols demanar-nos opinió, i portem anys així. Llavors, entrant a valorar les ordenances fiscals, també ho vam dir en aquesta reunió, nosaltres haguéssim apostat per intentar regular les noves despeses que es preveuen a partir dels pressupostos i no de les ordenances fiscals. Això ja ho vam comentar, el govern sembla ser que no hi va estar d'acord, com deia en Benet, justifiquen aquesta pujada amb un manteniment de serveis, però entenem que el pressupost, fent una gestió més eficaç o més eficient dels recursos, es podia mantenir el nivell de serveis sense haver de pujar de nou els impostos. Llavors, en tot això, és evident que el nostre objectiu com a govern hagués estat un altre. Tanmateix, sí que és cert que se'ns ha obert la mà, com dèiem, ho agraïm. Veiem que almenys s'ha fet aquest esforç i, per tant, per coherència, ja que no vam aportar tampoc cap altra proposta, ens abstindrem. Molt bé. I Benet, si vol respondre. Bé, a mi em sap greu, probablement el que deu haver passat deu ser això, que potser no estàveu del tot acostumats a que us consultéssim determinades coses, vés a saber, i hi ha hagut una certa manca d'entrenament, però en tot cas reitero que l'oferiment era més que sincer i el senyor Quesada es preguntava per què, i és per un motiu molt senzill que he explicat a l'inici, i és perquè són uns pressupostos de transició entre mandats i malgrat que nosaltres estiguem bastant convençuts que a la propera legislatura hi haurà un govern molt semblant a aquest, fent unes polítiques molt semblants a les que ha fet el nostre govern, podria ser que no fos així i ni que fos per pura diplomàcia, respecte, consideració, digue-li com vulgui, em sembla que és pertinent que vostè pugui participar a l'hora d'elaborar els ingressos d'un pressupost que potser li tocarà gestionar. Jo crec que no passarà, però en tot cas, per aquest motiu, els convidàvem aquesta vegada amb especial insistència. Que l'IBI és un dels grans impostos municipals és obvi i em sembla que cada any hem tingut aquest mateix debat i cada any hem fet exactament la mateixa dissertació sobre per què l'IBI té sentit, per què l'IBI és un impost al capital immobiliari, per què, com que és un impost al capital immobiliari, tindria sentit que fluctués amb els preus i potser sí, m'estalviaré el monogràfic de l'IBI anual, perdoneu, ja em renyen. Però al capdavall, i és més, aprofitant que vostès
ara governen a l'estat espanyol i podrien ficar mà al cadastre, doncs no, hi ha pendent una revisió de la fiscalitat, amb una revisió del cadastre, en el qual, centrem-nos aquí, perquè aquí l'IBI és un impost al capital. L'únic problema que té l'IBI és que probablement la base imposable no es calcula sempre amb la precisió que caldria i que segurament la base imposable no fluctua, o com a mínim l'impost en funció de la base imposable no fluctua amb la progressivitat que ens agradaria. Però en tot cas, l'IBI continua sent un impost al capital, és un impost progressiu, és un impost en el qual els que més tenen més paguen, estaria bé que paguessin encara més, però en tot cas, ni que sigui en termes proporcionals els que més tenen més paguen, i per tant aquesta pujada de l'IBI, que al final en termes mitjans suposarà entre 8 i 9 euros aproximadament per rebut, són uns 8 o 9 euros que els que tenen els que viuen en habitatges de menys valor seran molt menys que aquests 8 euros anuals i els que viuen en habitatges de més valor serà més, i per tant és una quantitat quasi irrisòria que en aquelles unitats familiars que viuen en habitatges de preu més baix serà bastant més petita. Jo només volia dir una cosa en aquesta ronda al final, i és que aquí hi ha un argument que es repeteix en les respostes de l'oposició, que és que ens podríem estalviar pujar impostos si hi hagués una millor gestió. A mi em sembla que hi ha pocs governs en aquest Ajuntament que puguin fer gala de bona gestió econòmica per davant d'aquest. Bàsicament perquè em sembla que si van seguint el que ha passat en la internalització de serveis, diguéssim que més estalvi en la prestació de determinats serveis que el que ha implicat C10, no crec que n'hi hagi gaires, però és que fins i tot més enllà de l'eficàcia i l'eficiència en la gestió, el problema pressupostari per l'exercici 2019 no té res a veure amb el capítol 2, ja els ho hem explicat, és el capítol 1. I el capítol 1, què decidirem? Amortitzar places per gastar menys en capítol 1? És això l'eficàcia en la gestió? El que proposen és amortitzar places? Perquè si no és això, en el capítol 1 no hi ha cap eficàcia en la gestió, demostrar. Tu tens una plantilla que has de cobrir per un cost salarial i és el que és. I això són 300.000 euros més. I si no els volem gastar, doncs llavors, perquè ja li dic, vostè ho ha dit molt bé, és un 1%, sí, d'acord? Per això no hem pujat íntegrament els impostos, la recaptació, per tant, en funció del que ja sabem que necessitarem de més. Ja preveiem que potser podem millorar determinats procediments de gestió. I és més, fins i tot ingressarem una mica menys, perquè hi ha bonificacions que fins ara no hi eren. Per tant, ja contemplem que hi haurà una millora en determinats procediments de gestió. Però així tot, el que volem és que l'any que ve puguem tancar un pressupost amb cert equilibri pressupostari. D'una banda, perquè potser l'hem de gestionar nosaltres, però per això us convidàvem a participar, perquè potser l'han de gestionar vosaltres. Si voleu una segona ronda. Sí? Aviam, moltes gràcies, senyor alcalde. Aviam, si un 1% o si un 3% continua sent un percentatge molt petit. Estem parlant d'un pressupost de gestió de 16 milions d'euros. Senyor Benet, això s'ha de poder aconseguir. Vostè no m'ha de dir que és impossible d'un pressupost de 16 milions d'euros obtenir un estalvi d'un 3%, perquè no m'ho crec. No me'l crec. Busqui bé dins del pressupost, miri quines partides no acostumen a gastar, miri aviam on posem diners si no es gasten i potser arribarà a no necessitar de pujar els impostos. Aquesta discussió ja la vam tenir l'any passat. Nosaltres no estem explicant res de nou. Ja la vam tenir l'any passat. I vostè em reconeix que sí. En funció de la millor gestió pressupostària, doncs sí, però com que no podia ser, doncs escolti'm, posi's i faci una millor gestió pressupostària i no pugi els diners al conjunt de ciutadans de Cardedeu quan no és necessari. I evidentment necessitem aquest increment pel sou i nosaltres no ho estem negant que no es faci, però s'han de buscar els recursos amb els que juguem i amb els que comptem. No perquè hi hagi un increment automàticament hem de pujar els impostos dels ciutadans, perquè així és molt fàcil governar. Necessitem un major servei, pugem els impostos. Ala, viva la vida! No, això els ciutadans no s'ho demanen. Nosaltres els ciutadans ens demanen que gestionem eficaçment el nostre pressupost. M'entén? Per tant, aviam, per molt que faci falta, en tots els respectes, jo crec que ja comença a tocar, després de 3 anys, a fer una gestió eficaç del pressupost i evitar pujar impostos quan no fa falta. Sí.
Marc, alguna cosa? Net? L'any passat teníem aquesta mateixa discussió i la teníem amb un estudi sobre la taula. Un estudi de Casnet, que és una consultora de referència, on hi ha una pila d'economistes bastant especialitzades en hisendes locals, on ens van dir unes quantes coses, però una estava bastant clara. D'una banda, que els ajuntaments tenim poques eines de gestió per modular progressivament, que és el que volíem nosaltres, els impostos municipals. De l'altra, que Cardedeu era un municipi relativament benestant, on sobretot aquelles unitats familiars més benestants pagaven una quantitat d'impostos proporcionalment molt baixa en comparació a altres municipis. Jo reitero que l'IBI és un impost que, malgrat no ser progressiu com ens agradaria, sí que és proporcional i, per tant, exigeix que aquelles unitats familiars que viuen en immobles de més valor cadastral i, per tant, amb una correlació elevadíssima, unitats familiars de més ingressos, aportin més per poder finançar serveis que acaben beneficiant aquelles persones de Cardedeu també que viuen situacions de més vulnerabilitat. Molt bé. Senyora secretària, si vol passar a votació. Vots a favor? 8. Vots en contra? 3. Abstencions? 3. Queda aprovada. Punt número 4. Incoar expedient de responsabilitat per vicis ocults en les obres de construcció de la piscina coberta i la sala ànex al municipi de Cardedeu. Expedient 2018 4839. Com sabeu, fa pràcticament 2 anys ja es va parlar, de fet es va publicitar que l'Ajuntament, quan vam parlar de la comissió informativa i ja s'havien fet alguns treballs la legislatura passada, però no s'havia arribat a posar la reclamació. En aquell cas va ser l'empresa constructora de l'edifici del que en aquell moment era el gimnàs i piscina de Cardedeu, ubicat als Dominics i que ara és el Gim 10. En aquell moment la reclamació va ser per la via civil i, ara no trobaré la data, però crec que al finals del 2016 va haver una interlocutòria que ens deia que la jurisdicció civil no era la via i en tot cas ens emplaçava que fos la via de la reclamació patrimonial. La reclamació patrimonial vol dir que nosaltres com a administració ja som capaços de reclamar, evidentment, quan una obra s'ha fet malament o com altres danys que s'hagin pogut causar a patrimoni públic. Però això era a finals del 2016, per tant han passat 2 anys i tal com us vaig explicar també, la via de la reclamació civil en aquell moment s'esperava un llarg contenciós en el que llavors hauríem de demostrar i peritar i valorar exactament tots els danys, en tot cas el que acabaria definint seria el jutge o la jutgessa, però la via de la reclamació patrimonial l'hem volgut, o l'antic secretari i l'actual secretari també des dels serveis jurídics han volgut també tenir un detall molt més acurat i és per això que es va fer un peritatge que era del primer trimestre d'aquest any i que ara també s'ha calculat exactament el lucre cessant, per dir-ho d'alguna manera, que es va tenir durant la reparació de les obres. El peritatge, com deia, molt més detallat, fet per una tècnica externa, és de 199.000 euros, el que era la despesa realment de deficiències per visos ocults de caràcter constructiu i el que seria el lucre cessant o l'impacte econòmic que d'alguna manera va tenir el fet que s'hagués de reparar i que estigués uns mesos parades i la conseqüent pèrdua de socis que es va tenir en aquell moment de 241.000. Per tant, el que es reclama amb aquesta reclamació patrimonial és un total de 481.827 euros i es fa de forma solidària, és a dir, reclamant la responsabilitat tant a la constructora com als tècnics que hi van participar en el disseny i la construcció. I en aquest cas, com que la reclamació és solidària, en tot cas, entre aquestes parts s'acabaran d'entendre. Segurament aquí també naixeran altres contenciosos o altres possiblement respostes per part de tota aquesta gent i això no es resoldrà automàticament amb
amb el pagament d'aquesta reclamació segur, però creiem que és un expedient molt ben documentat, especialment després d'aquest peritatge de tants mesos, i que també l'obra ens va ajudar a acabar de veure quins eren els vicis ocults o les deficiències constructives que hi havia. És una manera de continuar, fa molts anys, però crec que és de justícia, i més després de la despesa que hi va haver-hi, que no tota va ser, evidentment, per la part de reparació, també va haver-hi ampliacions de sales i altres elements ara fa més d'un any, i que van posar en servei el nou GIM 10. I esperem el vot a favor de tots. No sé si el grup del PSC hi ha alguna cosa? Sí, bona nit. Nosaltres, amb aquests vicis ocults o reparacions i aquestes coses, hi estaríem d'acord, perquè això és un mal endèmic que hem passat tots els governs, de tots els colors. El que no entenem és aquesta reclamació patrimonial, perquè quan va començar tot això de la privatització, de que fos pública, no se'ns va explicar en aquell moment, en cap moment, que es faria aquesta reclamació. O sigui, es va dir que no hi hauria cap pèrdua per enlloc, perquè tot això, el got de la piscina, es faria en els mesos que no hi hauria gent, que el mes d'agost, setembre, o juliol, agost i setembre es faria el got, que no hi hauria cap problema, que la gent se li... En fi, que no hi hauria cap pèrdua econòmica enlloc. I això és el que no acabem d'entendre quan se'ns diu que d'aquests 199.000 euros, que és la part, diguéssim, del got, estem d'acord que s'ha de fer, però la pèrdua d'ingressos derivada no sé d'on surt això, perquè en cap moment se'ns explica que es havia de fer una reclamació i amb aquests tants percents que tenim aquí, el 50% al mes de juliol, al mes d'agost, que ja no sé la piscina si funciona en aquests tants percents, no sé d'on surten aquests números, això és el que no entenem. Aleshores, sembla realment que es va buscar una quantitat, perquè sembla que l'exercici no ha sortit prou a l'hora, i no només per això, sinó perquè manca una quantitat pel que sigui, i ara busquem una quantitat, aquesta quantitat de 241.000 euros. I això és el que no acabem d'entendre aquí. No s'explica prou bé a l'hora de fer les obres que es demanaria això en el seu moment. I ara surt aquesta reclamació que no entenem el per què. Això és el que no entenem. Sí. Carme? Hola, bona nit. Tinc dubtes. Aquesta reclamació patrimonial sí que es fa a les empreses, als tècnics, i aquesta empresa ja fa anys que ho va fer. Si no es fons solvents, a qui se li reclama? Si l'empresa no fos solvent, i els tècnics tampoc. Després, com comenta el Ramon, si aquest informe és correcte i es pot demostrar que hi ha totes aquestes pèrdues, tant el temps que va estar tancat com les obres, si es poden reclamar o poden fer un contrainforme dient que això no és correcte. Són dubtes que tenim que no ho veiem clar, però no obstant votarem a favor. Gràcies. Bé, el Ramon ha barrejat conceptes de la municipalització amb el procediment de l'obra. El concepte de pèrdua per el tancament durant uns mesos per les obres ja hi era en la reclamació inicial, i en aquell moment encara no s'havien fet les obres ni s'havia fet la municipalització. Per tant, és un concepte paral·lel. Dius, ningú ens va dir, home, el que es va dir és que amb la municipalització no hi perdem diners, al contrari, portem un control molt més efectiu. És un debat, ara el podrem tornar a tenir, ben la modificació d'estatut, segur que tornem a tenir el debat de la municipalització i del C10. Però en aquest cas, jo crec que això són dos temes, dos vasos completament separats. O sigui, la reclamació ja anava per aquestes vies quan era una reclamació civil i va per aquestes vies quan és una reclamació patrimonial. L'únic que passa és que la part d'obra, com deia abans, però aquesta reclamació ja hi era abans, no té res a veure amb la municipalització. Que hi va haver una pèrdua, hi ha un informe tècnic econòmic per firmar pels serveis econòmics que està basat, és a dir, tots coneixem gent que en el moment de les obres
es va donar de baixa, perquè si no podia estar un temps sense anar a la piscina. Els tancaments va ser mínims del que és el servei, però hi havia el servei de gimnàs. El tancament de piscina doncs, durava molt més que no pas 15 dies, que són els 15 dies que tanca anualment per manteniment i per vacances doncs, el gimnàs i la piscina. Llavors va durar més de 3 mesos, en aquest cas, el tancament de piscina, i això va provocar, hi ha unes gràfiques a l'expedient on es veu clarament que en aquell moment passàvem dels 2.000 socis i no els hem recuperat fins ara. Vull dir, una cosa és l'explotació del servei, la capacitat de fiscalització que teníem nosaltres de l'anterior empresa que ho gestionava externament, i l'altra, doncs, els beneficis i la capacitat de detall que tenim amb el GIM10 i evidentment, la viabilitat de l'explotació i del servei. Però que el fet de fer obres en el vas de la piscina va provocar unes pèrdues econòmiques, és evident. O sigui, la caiguda de socis va ser molt important, i si vol els hi puc enviar les gràfiques, i m'hagués agradat que m'ho demanés la setmana passada a la comissió informativa perquè els hi hagués enviat, perquè es va notar, i l'únic motiu va ser evidentment les obres, i això nosaltres hem preferit estimar-ho. No té sentit dir que aquestes obres no han provocat unes pèrdues, perquè la baixa d'usuaris va ser elevada. El que deia la Carme, clar, això és... Aviam, nosaltres ja et dic que això segurament portarà contenciosos i segurament potser acabarà sent un jutge ara sí, després del contenciós, que dirà en quin percentatge. Nosaltres ho fem de forma solidària perquè ho considerem així, perquè no podem discriminar si és per un mal disseny o si no hauria sigut aquest tipus de formigó o la direcció d'obra va permetre no posar això. Tot això en el peritatge hi és, però segur que hi haurà una entesa. Primer esperem que hi hagi unes asseguradores també, que és el que tenen normalment aquest tipus d'empreses, i puguin donar cobertura. Si no, el procediment serà el normal. O sigui, l'organisme de recaptació li arriba això com el que li arriba un impost de l'IBI o com el que li arriba una sanció per expedient urbanístic o per expedient de trànsit. I per tant serà normal i poden acabar havent-hi embarcs. Primer això ha de ser ferm, i abans que això sigui ferm cal acabar d'aclarir això, i com deia, també esperem que en bé de totes les empreses hi hagin asseguradores que permetin cobrir-ho una vegada això sigui ferm. No sé si teniu alguna pregunta més. Sí, jo només volia dir que quan es va presentar els números, abans de fer les obres, dels abonats, de com aniria tot, això no hi era. Això és el que jo us volia dir. Només a mòduls d'aclariment. A veure, el tema del lucre cessant és molt difícil de computar perquè mai se sap quin serà el comportament dels usuaris. El que es va fer una miqueta és un càlcul en base a una previsió que després, malauradament, es va complir. No només amb el número d'usuaris que van decidir canviar donar-se de baixa i anar a una altra instal·lació, donar-se de baixa en definitiva, sinó que també es van haver fet tota una sèrie de bonificacions i de rebaixes en els preus, perquè, lògicament, la instal·lació va estar tancada uns mesos, al qual aquesta rebaixa que ens van veure obligats a fer també és un lucre cessant que hem tingut a causa de les obres. Per tant, fruita d'abonats, les bonificacions o descomptes en les quotes mensuals dels abonats, alguna afectació en cursets de natació va tenir pel principi i per la punta final, escoles i instituts aquí ja no afectava tant, i la piscina d'estiu, que lògicament va quedar totalment menys utilitzada perquè ningú anava a banyar-se amb el soroll de les obres, evidentment, i la pols i tot això. Es va fer un càlcul fins i tot a la baixa. Jo hauria estat potser més agosarat, però al final vam fer un càlcul que realment pogués passar a qualsevol peritatge posterior, qualsevol auditoria posterior, que els números són reals en base a números d'usuaris, pèrdues i descomptes. No sé si això ha respost a totes les preguntes. Entenc el teu dubte, potser en aquell moment hi havia algun comentari que el servei hi havia la voluntat que no es notés el mínim, però és evident, i com repeteixo, abans que es fessin les obres ja es preveia en la reclamació inicial que hi hauria una pèrdua econòmica, i és evident que aquesta pèrdua ja ha sigut. Evidentment, la bona voluntat que siguin els mínims quan tens la il·lusió que faràs les obres i després començarà, però va haver-hi una baixada d'usuaris i ara amb més motiu. Si ja hi era abans de fer-les i hi havia aquest criteri de lucre cessant, amb més motiu ja ha de tornar a ser ara que realment tenim estimat quina va ser les pèrdues econòmiques del fet de tenir 3 mesos el servei parat. Per tant, té tot el sentit reclamar-ho tot. Senyora secretària, si vol passar a votació. Vots a favor. 11. Vots en contra. Abstencions? 3. Queda aprovada. Punt número 5.
Modificació dels estatuts de la Societat Mercantil Municipal C10 Serveis i Manteniments SL. Bé, aquesta és una modificació d'estatuts que obeeix a dos aspectes clars. Un és especificar i detallar encara més els serveis que li poden ser encarregats en l'objecte social, que quedin especificats en l'objecte social de l'empresa municipal C10 Serveis i Manteniments SL, i per tant tots aquests encàrrecs de gestió que quedin clars que són objecte social també de l'empresa. Explicitar també que el C10 no pot participar en les licitacions de l'Ajuntament, a no ser que concorrin unes condicions molt especials. Això és un tema que volem incorporar als estatuts, però deriva de la nova llei de contractes que va entrar en vigor aquest passat mes de març, i especificar encara més, va relacionat amb el primer punt, el règim jurídic de tots aquests encàrrecs de gestió. Evidentment, deixa la gestió de diferents serveis oberta, però fent un repàs ràpid, tots sabem que el C10 actualment gestiona tot el servei de neteja d'edificis municipals i tot el GIM 10. I com s'ha explicat també sempre és voluntat del govern traslladar també el C10 en breu, i ja estan tots els plecs tècnics de servei fets i totes les disponibilitats pressupostàries. Un servei que fa temps que es prestava amb una empresa externa, tot i que va estar molts anys prestant-se sense cap tipus de contracte, però els darrers 6 anys s'ha prestat amb empresa externa. És un servei fàcil de municipalitzar, creiem que té tot el sentit de fer-ho, i en podrem tornar a parlar en aquest ple i en les diferents comissions informatives, que és afegir-hi el servei d'enllumenat municipal, el servei de manteniment preventiu i correctiu d'enllumenat municipal, i que va amb la línia precisament d'això, d'una empresa pública que presta serveis bàsics i ho fa de forma eficient, i estalviant també un cost o uns càrrecs extres i evidentment molt més de la mà de l'Ajuntament. Creiem que és un dels serveis més clarament municipalitzables i que a la llarga en pot portar d'altres, com tot el manteniment de baixa tensió, de quadres, o tot el manteniment elèctric d'edificis, que ja dèiem abans, també ja tenim responsabilitat a la neteja. Si mireu la vila d'aquest mes, veureu també un resum de com aquests serveis ja fa temps que s'estan produint i una mica quins són els primers resultats. Creiem que és un gran èxit d'aquest govern, i amb aquells conceptes transversals que parlaven hi han intervingut totes les àrees, no només amb la creació de l'empresa i amb la selecció del millor personal o la subrogació del personal d'altres serveis que ja s'estaven prestant, sinó també després amb acabar de descriure quins són aquests serveis que s'han de prestar, de moment amb l'àrea de serveis urbans per a la neteja d'edificis, amb l'àrea d'esports pel GIM 10 i ara amb l'àrea d'eficiència energètica per tot el que és la part d'enllumenat, que ja està en vies de poder-se fer i que estem segurs que ens obrirà noves portes a encara seguir millorant l'estalvi i en aquest cas la bona gestió dels diferents serveis municipals. Moltes gràcies, senyor alcalde. Seré breu perquè jo crec que públicament i en privat us he manifestat què és el que pensem des del PSC respecte a la societat pública C10 Manteniment i Serveis, ara me'n recordo bé, Manteniment i Serveis, exactament. I aviam, jo dir-vos una cosa, la veritat és que nosaltres ja ho hem manifestat més d'un cop i això sí que vull deixar-ho clar, ja ho he repetit. Jo crec que respecte a la creació de la societat, respecte a la societat, no s'han fet les coses correctament des d'un principi, perquè al final, en definitiva, nosaltres, perquè intentar que la gent ho entengui, vam crear la societat en un moment en el qual l'Ajuntament està en un pla econòmic financer, o entrava en un pla econòmic financer, per ser exactes. I això la llei de bases prohibia expressament que en el cas que l'Ajuntament estigués en un pla econòmic financer no es podien crear aquest tipus d'instruments. I això es va manifestar també en l'informe dels habilitats nacionals en el seu moment, que van posar sobre avís aquest aspecte i tot i així es va crear. A partir d'aquí, a mi el que faci la societat, la veritat és que m'és igual, perquè jo penso que té un pecat original que mai el curarem. I aleshores a mi em sembla molt bé el que ha sortit a la vila de Cardedeu. Evidentment, aquestes coses estan per fer propaganda positiva. Solament faltaria que vostès diguessin que la societat no funciona com tindria que funcionar, perquè seria per tirar-se un tret al cap. M'entens? No seria raro. Jo el que sí que m'agradaria preguntar també és que vam estar parlant l'altre dia a la Comissió de Territori, Comissió de Territori,
perdona, no sé si s'ha fet o no, del possible nou encàrrec a la societat del contracte de conservació i manteniment de l'enllumenat públic. Això està decidit o no? No s'ha fet encara, està decidit o no? Està decidit, sí. Bueno, doncs aleshores, escolta, a mi el que sí que ens agradaria que ens tinguéssiu informats i ens diguéssiu veure la memòria en què justifica que això ho presta a la societat i ho fa de la manera més sostenible i eficient possible. Perquè aquesta memòria hi ha de ser, i aquesta memòria ha de contemplar quin és el cost del servei, quines necessitats té el servei per a la conservació i manteniment, què passa amb el personal, com s'incorpora aquest personal, i la veritat és que nosaltres ens agradaria veure per poder fer una valoració. Jo crec que en aquest aspecte no s'estan acabant de fer les coses bé. La veritat. Jo crec que estem anant massa a la lleugera, fonamentem molt somerament que és la millor manera de prestar el servei, que és la manera més eficient i sostenible, i jo crec que això no serà, i el temps ens ho veurem i jo penso que ens donarà la raó. Evidentment, com tot el que fa referència a aquesta societat, el nostre vot serà en contra. Sí, Jordi? Aviam, respecte a aquest tema, efectivament, el debat ja l'hem tingut en diverses ocasions respecte a la situació d'aquesta empresa que s'ha creat en aquests darrers 3 anys. Jo sí que, en el sentit, i enfilaré inclús amb unes paraules que ha dit abans en Benet, quan estava parlant de fiscalitat, etc., i ho ha citat com que precisament el gran estalvi que hi ha hagut és precisament el tema de C10 i tot això que ha significat. Clar, C10 és una empresa en què els que hem iniciat negocis i ens ha costat molt de temps i hem passat entre 10 i 15 anys per aixecar-lo, vosaltres en 3 anys heu obtingut, o sigui, alguns hem aconseguit en molts anys i molts esforços, petits assoliments en una petita àrea, vosaltres en 3 anys sembla ser que heu obtingut un excel·lent assoliment en 2 àrees absolutament diferenciades i ara en una tercera, i heu creat una empresa que és capaç de gestionar 3 coses absolutament diferents de forma òptima, millor que la seva competència de mercat, i això ens ho hem de creure, i és així, hem de fer un acte de fe que efectivament les 3 empreses que heu creat són les 2 empreses que heu creat i la tercera que creareu serà òptima. Perfecte, farem aquest acte de fe, no ens queda cap altre, teniu efectivament una majoria absoluta per seguir-ho fent. Però sí que hi ha un tema que alguna vegada se us ha demanat, i jo també aprofitaré ara per dir-ho, que és el tema de hi ha un cost aquí ocult, que alguna vegada s'ha comentat, que és si pel que fos algun govern posterior decidís revertir això i canviar el camí, quin és aquest cost? Aquest cost també hi seria. No és un cost que haguem de pagar ara, és un cost que no pagaríem mai si efectivament aquesta excel·lència es produís al llarg dels temps i per sempre i tots estiguéssim d'acord que realment, ostres, ara canviem 5 vegades de govern, anem canviant els colors, tots estem d'acord que C10 funciona fantàsticament i llavors, com que ens posem d'acord, C10 queda in seculorum, acaba siguent el responsable absolutament tots els projectes i tot fantàstic. Si no fos així i algú veiés que ens pot sortir més a compte en el dia a dia o en el mes a mes la factura externa com fins ara hem tingut en segons quins serveis que no estaven municipalitzats, el cost aquest subjacent que hauríem de pagar, quin seria? L'heu tingut en compte? El veu tenir en compte? Ens l'heu transmès? Aquest seria un dubte que jo deixaria aquí sobre i que m'agradaria que ens responguéssiu. Sí, bé, intento respondre, tot i que, evidentment, com sempre, torna tot el C10 amb tota la seva màxima obertura i no el tema que és ara, que és modificar l'encàrrec d'objecte social i d'adaptació a la llei de contractes. Posar el PEF com a pecat original, quan acabem d'aprovar uns comptes amb 4.700.000 euros de romanent en aquest Ajuntament, doncs vaja, també crec que és una mica voler trobar qualsevol excusa per justificar-ho. El PEF tots sabem per què va ser en aquell cas precisament en bona part també pel finançament de les obres dels INDEU que s'havien de fer, ja ho hem dit abans i n'hem tornat a parlar ara d'aquesta reclamació que hem fet, i és una qüestió tècnica, però no estem en l'Ajuntament i es va fer en la Comissió Especial
baixes de comptes i amb els comptes que avui hem aprovat es demostra una vegada més que és un ajuntament totalment equilibrat i amb un endeutament només del 48% sobre el 100% de la seva capacitat d'ingressos ordinaris, per tant un endeutament molt baix. Per tant, per nosaltres el PEF no és cap mena d'impediment per poder crear una empresa de serveis. Clar, ha parlat de la memòria del nou encàrrec. Això vindrà, evidentment ho tindrà, i aquest dia li vam fer una presentació dels plecs tècnics quan hi hagi l'encàrrec. L'encàrrec el farem per l'òrgan que evidentment hauria de licitar-ho, en aquest cas la Junta de Govern, que és qui ja va licitar una altra vegada aquest servei, i portarà evidentment tota la memòria corresponent i els plecs tècnics que aquest dia li presentàvem, els plecs tècnics que no apareixen del no-res, ja hi ha un servei, es basen en aquest servei que ja es donava, s'incorporen algunes millores, s'incorporen algunes coses que es creu que després de 6 anys d'un servei s'hi poden incorporar i, evidentment, l'aprovació dels plecs i de la memòria corresponent en base al per què es fa un encàrrec de gestió i no es fa una licitació al C10 és el que vindrà. El Jordi ha dit que, bé, no és una primera part que no l'he entès gaire, que ha dit que nosaltres en 3 anys la nostra empresa no és nostra, l'empresa és de Cardedeu, però evidentment i l'ha comparat amb les empreses privades que amb molt d'esforç tiren endavant molts serveis i productes i ofertes al mercat, però que evidentment jo crec que és una comparació en tot cas completament fora de lloc. Això és una empresa pública, no és nostra ni ho serà mai, és del poble de Cardedeu i demostrarem i seguirem demostrant que això té un benefici i un estalvi per l'Ajuntament de Cardedeu i una gestió més propera i més capaç. En aquest cas, una resposta ràpida, una paraula. O sigui, aquest cost que podria tenir, subrogació. És a dir, la totalitat de les treballadores del servei de neteja es van subrogar d'una empresa i es subrogarien d'una empresa si mai diguéssim, en un supòsit, que com deia no és la intenció, que haguessin d'anar a fer un altre servei. Seria personal totalment subrogable per l'empresa que prestaria aquest servei. Evidentment, l'Ajuntament no tindria allà personal, però no és el cas. Volem que duri molts anys i volem que l'empresa C10 sigui en tota la vida laboral d'aquest personal i que, a més, els serveis es vagin incrementant i no pas que mai s'hagi de fer una anàlisi, però podria passar, jo li reconec, podria passar. Escolta'm, aquest servei és millor que el presti una empresa, però en aquest cas estem parlant de neteja d'edificis, ho estem fent, estan anant bé i l'enllumenat, com deia abans, també estarà justificat amb la memòria que també serà un servei més que eficient, que estem parlant de dues persones i mitja jornada més potser i un equipament que és un camió ploma per prestar la majoria del servei. Ja ho vau veure aquest dia en l'estudi, en la comissió informativa, i que també, evidentment, la paraula subrogació és la solució a aquest neguit que teniu i que d'alguna manera que nosaltres creiem que no passarà, que qualsevol govern que hi hagi el proper o els propers anys el que farà és seguirà estudiant quins són els serveis propis, els serveis bàsics que l'Ajuntament ha de fer i que evidentment pot prestar com a empresa pública. No sé si algun company vol afegir alguna cosa, que en Benet i en Rafael m'anaven tocant quan parlàveu. Vull dir que no sé si hi ha una altra ronda, ja ho fem, però en tot cas només aclarir que no es demanen actes de fe, es demanen que es mirin les dades. El que passa és que des de l'oposició s'ha renunciat reiteradament a estar als òrgans de gestió de C10, però en tot cas mirant les dades n'hi ha prou, no calen gaires actes de fe. Jo només volia dir, a banda que això del cost de la liquidació és inexistent i que el temps em sembla que més aviat ens està donant la raó a nosaltres, perquè em sembla que inicialment vostè amenaçava de dur-nos als tribunals i sembla que finalment no ho fa, probablement és perquè sap que tindria les de perdre. És el raonament aquest d'apel·lar al PEF quan fa una estona parlant d'ordenances fiscals, i sé que estic aquí barrejant ara dos temes del ple d'avui, però parlant d'ordenances fiscals parlava d'incorporació de romanents. Llavors, nosaltres tenim un PEF no perquè haguem trencat cap equilibri pressupostari, sinó perquè vam incorporar romanents i vam gastar més del que havíem ingressat un determinat any, no perquè no tinguéssim els diners, sinó perquè els diners hi eren incorporats per romanents. Llavors, fer això és el que ens va posar en un PEF, que malgrat tot aquest PEF era posterior a la creació de C10. Però, en tot cas, és un PEF per fer el que vostè està demanant o ha demanat fa 3 punts que fem, cosa que em sembla una mica, si més no, incoherent, i volia subratllar-ho. Molt ràpidament, Rafael, que volies dir una cosa? Sí, només apuntar una cosa amb la línia que deia el senyor Nadal també, del cost ocult, que seria canviar de model si és que es donés el cas amb un canvi de govern, i també va lligat una miqueta amb el que apuntava el senyor Casal. El senyor Casal és coherent. Des del primer dia ens va dir que serien bel·ligerants amb aquest tema, fos quin fos el resultat, amb el qual mostra molt d'això. De totes formes, quan es va crear C10, es va oferir a tots els regidors, a tots,
oposició inclosa, de formar part del seu òrgan de direcció. Vull dir, si hi ha algun dubte i si hi ha alguna cosa, sospita oculta de que no es dona tota la informació amb la liquidació, que també es passa per aquest ple, doncs se'ls va convidar en el seu moment i vostès van denegar a formar part d'aquest òrgan. Només volia apuntar això i recordar-ho perquè és important, perquè és molt fàcil a posteriori anar dient que això no quadra, que si un PEF, quan es va fer, potser pot ser un tecnicisme, pot ser com vostè vulgui, senyor Quesada, però quan es va aprovar C10 no estava en actuació aquest PEF, que va venir motivat per les obres a la piscina, amb la qual és una miqueta fins i tot irrisori el cost que va tenir aquestes obres, però recordar només això, que se'ls va oferir aquesta possibilitat, a la qual van rebutjar molt amablement. Sí, segona ronda, segur que hi ha coses a afegir. Moltes gràcies, senyor alcalde. Aviam, contestant, nosaltres sempre, amb això sí que hem sigut coherents, nosaltres no vam poder entrar per culpa d'aquest pecat original, o sigui, sempre ho hem dit, en tant quan estigui aquest pecat no entrarem. Segona cosa, senyor Benet, ja porto uns quants anys treballant amb ajuntaments i sé perfectament que anar a un contenciós administratiu en sortirà una sentència que en raó d'aquí 3 o 4 anys, com a molt, i potser me la trobo gestionar, me la tinc que trobar a gestionar jo. I això sé el que representa. Per tant, a no ser que estigui, a no ser que no sigui una cosa que sigui tremenda, no ho faré. Perquè sí que faré que quan entri és revisaré tot això. Això també li dic. I si ve que hi ha responsabilitat, exigiré responsabilitat patrimonial als gestors que en aquests moments s'han decidit això tingui-ho a compte que sí que ho faré. Però si nosaltres tenim la sort de governar els propers 4 anys, els propers 8 anys, és una cosa de les que farem, evidentment. M'entenen? Vull dir, si vostès s'han fet gestionar correctament, no s'han de preocupar, si no, evidentment, llavors serà quan s'han de preocupar. Tercera cosa, si no he entès malament, el senyor alcalde ha dit, ostres, ja hem decidit que serà així. Però, en canvi, no tenim les memòries ni els informes que ho justifiquin. Els tenim que tenir. Com podem decidir, abans de veure el resultat d'aquests informes d'aquesta memòria, que gestionarem directament? I si resulta que aquest servei es gestiona millor tal com venia gestionant-se fins ara? Llavors estan obligats a continuar gestionant com fins ara, perquè no és una qüestió d'opció, és una qüestió d'obligació, perquè la manera més eficient i sostenible de fer aquesta gestió era tant com ho faríem ara. Per tant, jo crec que aquí rel el problema que d'això és que vostès volen i ho fan. Llavors, articulen els processos per poder-ho fer i les coses no funcionen així. Primer s'analitza què és el que va millor per Cardedeu i el que va millor, si és la gestió directa, és la gestió directa, i si va millor altre tipus de gestió, és altre tipus de gestió. Però no, en cap cas, prefixar i dir ho farem així d'aquesta manera des d'un principi. Sí? Una cosa més, Jordi? Sí, dos detalls que jo diria de forma. Un, el tema de subrogar, clar, sempre quan l'empresa que contractis ho vulgui, si no tindràs un problema. Hauràs de posar-ho com una de les condicions quan tornis a externalitzar el servei. És una breu precisió. I en Josep ha comentat una cosa, que és que efectivament, és a dir, el formar part d'aquest òrgan, que ho heu plantejat aquí, no, és que se'ls va oferir, venien aquí, i tot era bonic i preciós, expliquem-ho tot. Formar part d'aquest òrgan implica ser corresponsable des del punt de vista personal, jurídicament, en una empresa. Això és interessant que se sàpiga. Doncs, sí, vull dir, és a dir, hi ha tota una sèrie de responsabilitats que ens estàveu demanant, els estàveu demanant en els regidors d'aquell moment i ens esteu demanant als regidors actuals, que assumim i m'hi reitero, amb un cert acte de fe. És a dir, que efectivament nosaltres podrem estar en unes meses i unes taules i el que estigui passant allà, a partir d'aquell moment, ens serem corresponsables, diguéssim, a nivell personal. Si pel que fos hi hagués hagut alguna cosa, a priori és responsabilitat de la vostra majoria absoluta, que per això la teniu, disfruteu-la, però aquesta és la responsabilitat vostra. Bàsicament, aquests dos punts volia comentar. Gràcies, Jordi. La subrogació no refereix subrogació de contractació, em refereix subrogació de personal i està regulat per llei. El personal s'ha de subrogar en aquests casos de serveis. Ho deia com que parlaves de cost afegit. És un cost que haurà d'assumir l'empresa a la qual li
subcontractats. Sí, acompanyada d'un control per aquella empresa, si una empresa simplement no tractarà aquella licitació. Clar, això si es presenta la licitació, com ara, tant si ho hagués fet una altra empresa, quan es torna a licitar, està obligada a la subrogació. Sí, amb les... Sí, com tota la llei de contractes està previst per llei, però tant passaria si venen d'una empresa privada com d'una empresa d'això. Per tant, és un aclariment i si vols l'expliquem més en detall aquesta part d'on ve de la llei. Parlaves de corresponsabilitat amb una empresa pública. És una empresa pública, com tantes, hi ha empreses públiques de la Generalitat, el teu partit n'ha creat moltíssimes, que està sotmesa, evidentment, a la fiscalització i el control jurídic i econòmic dels diferents òrgans que hi ha de control. Vull dir, corresponsable te'n fas de molt, tu presentaràs a l'alcaldia de Cardedeu, t'has de fer corresponsable de moltes coses, sigui una empresa pública o siguin uns serveis públics o sigui una responsabilitat pública que acabes tinguent i tu tens moltes eines per fer-ne control i que això sigui una bona gestió. No estem fent, encara que el senyor Quesada, que li respondré després, doncs cap mena de barbaritat, sinó que està tot informat. I precisament, doncs, abans faig un petit incís, abans d'acabar, vostè parlava de que hem decidit, home, hem decidit, no em posi paraules a la meva boca perquè he dit hem decidit que evidentment que això va endavant. Si no haguéssim decidit no estaríem fent una modificació de l'objecte social on s'hi pot incorporar això. Avui, precisament avui, a la comissió informativa no hi havia encara l'informe de secretaria d'aquest apartat. Vostè ho va demanar i li vam dir que era una qüestió de falta de temps. Jo vaig dir que no convocaria aquest punt a l'ordre del dia si aquest informe no era favorable. Home, hem decidit si tot té els seus passos i si tot sé, com li deia ara el senyor Nadal, tots som responsables amb la memòria, que evidentment és favorable, no aprovarem això amb una memòria econòmica que és negativa i no aprovarem això amb uns informes que d'alguna manera ens diuen que no té cap mena de sentit. Creiem que serà així, però evidentment hi ha aquí, com deia abans, uns òrgans de control i de fiscalització i uns òrgans tècnics que també ho acabaran d'estudiar. Per això aquest dia li vam presentar els plecs, anem pas a pas, li hem presentat els plecs, com els hem fet pensant que serà un encàrrec de gestió i no una licitació i com després li presentarem la memòria. Hem decidit anar endavant, si no plantegéssim, no si tingués objectius, això no seria governar, seria venir aquí a fer passar el temps. I per tant, doncs, hem decidit, però no és que ho farem demà, ho farem amb tots els passos i els tràmits correctament. Esperem que entri en servei a principis d'any. Parlava de responsabilitat patrimonial, gairebé amenaçava de dir, home, si això no surt bé, si s'ha llegit la vila, que no ho sé, el resultat de l'exercici 2017 del C10 és de 96.000 euros. En aquest cas són 31.000 euros que han estat de benefici, ja que l'encàrrec de neteja ja era 7.000 euros inferior al d'això interior i esperem encara tenir-ne més del 2018, és de 31.000, pràcticament 32.000 euros i 64.000, pràcticament 65.000 euros pel que fa al GIM 10. Només parlant a nivell econòmic, ja no parlem de gestió, perquè si parléssim de gestió, la gestió directa ens ha permès una relació molt més directa que ha permès, per exemple, fer un projecte de natació escolar per l'alumnat de primer de les escoles, que amb una empresa externa segurament no s'hagués pogut fer si no estigués en els plecs, l'obertura de la piscina exterior en els casos d'onada de calor, o, per exemple, que els casals municipals d'estiu hagin pogut gaudir de les piscines i de les pistes que hi ha en aquests equipaments. Per tant, de moment, són beneficis. Em sembla molt bé que amenacin la responsabilitat patrimonial, però si hi ha beneficis i els hi podem demostrar, potser, no dic que ens aplaudeixi, però almenys tampoc una miqueta, que aquesta crítica constant també hi ha un moment que ha de perdre sentit, si és capaç d'això, d'amenaçar-nos amb una responsabilitat patrimonial quan els fets li estan dient des de fa temps el contrari. Per tant, senyor secretària. Vots a favor? 8. Vots en contra? 6. Queda aprovada. El punt número 6 és l'aprovació de la gestió del Padró Municipal d'Habitants amb referència a l'1 de gener de 2018. Sí, hi ha poc a dir. El Padró ens dona una població a Cardedeu l'1 de gener del 2018 de 18.297 habitants. Ara em sembla explicar els diferents quadrats o anàlisis que han fet el Padró. Tampoc no pertoca, ha estat a disposició de tots els regidors i regidores per si volen consultar, però evidentment la dada clau del Padró i que aprovem la gestió com competeix un cop l'any, a cada 1 de gener, amb data 1 de gener, però aprovem ara, doncs és això, sobretot els 18.297 habitants, que evidentment segur que l'1 de gener del 2019 seran més. No sé si hi ha algun comentari. No? Per tant, Maria. Vots a favor? Queda aprovada per unanimitat. A continuació tenim la modificació de la composició de les comissions de treball i seguiment d'àrea per incorporació d'un nou regidor. Sí,
Sí, amb la incorporació del Jordi Nadal es modifiquen diferents comissions. En la majoria crec que ha sigut una substitució directa de l'anterior regidora, però bàsicament el Jordi Nadal estarà a la Comissió de Treball d'Alcaldia i d'Organització i a la Comissió de Treball i de l'Àrea de Desenvolupament Comunitari. I la resta es manté amb el Marc i la Carme igual que abans. No sé si us voleu dir alguna cosa. Per tant, passem a votació? Sí. No, això queda... Vots a favor? Unanimitat. I un punt semblant, a continuació, que és el canvi de nomenament de representants en òrgans col·legiats del grup municipal del PDeCAT-CiU per incorporació de nou regidor. També molt similar, el Jordi, la resta es mantenen igual i el Jordi s'incorpora al grup municipal de Solidaritat i Cooperació i al Consell Municipal de Medi Ambient i Sostenibilitat i el Consell Municipal de la Gent Gran de Cardedeu. I esperem que se'n pugui celebrar algun i que puguis fer la presència abans de final de legislatura. Si no feu cap manifestació en contra, s'entén que queda aprovada per assentiment. Passant a la part de control, tenim la donació de compte de les actes de la Junta de Govern Local dels números 33 a 37 de 2018. Així com donar compte dels decrets d'alcaldia dictats des de l'última sessió plenària. El punt 11, que són les informacions diverses. Sí, els que tenem, com sempre, fent els torns. La regidora Núria Hernández ha demanat que s'absentaria de la resta del ple, passats els punts a votació, per si vol la Núria, que s'absenta de la resta del ple, perquè ha de marxar. I, vaja, no sé si hi ha alguna informació. Isa? No? Rafael? Sí. No, només com a informació dir que el proper 6 de novembre es farà en el bar Tarambana una taula rodona amb la presència de 2 familiars de presos i d'exiliats, concretament la parella del Raül Romeva i de la Meritxell Serret, en la qual hi esteu tots convidats, que ens explicaran una miqueta l'estat de tot plegat i com ho viuen. Sí, en Marta o Huc o Laia? Rafael, a 2:15. 2:15, 6 de novembre. Sí, a 2:15. Bé, bon vespre i un record especial als presos polítics i exiliats, un cop més. Comentar-vos que avui comença el Cardo Terror, de fet està començant ara mateix, amb una projecció que no estem podent veure d'un company de Tele Cardedeu, un jove d'aquí de Cardedeu que ha fet una producció cinematogràfica que ha implicat a diversos voluntaris de Tele Cardedeu i d'altres sectors professionals i que s'ha gravat aquí a Cardedeu, entre altres coses a l'Esbarjo aquest estiu, i bé, esperem poder-lo veure penjat a alguna altra banda, oi? Dir que això, aquest cap de setmana hi ha Cardo Terror, són diverses projeccions de cinema, terror i fantàstic, i podreu gaudir-lo, podeu veure tota la programació sencera al cardot.org, i això, doncs aquest cap de setmana el cinema acull aquest festival. Per altra banda, comentar-vos que la setmana que ve és la setmana que ve, no, del 18 al 25 de novembre, és la Setmana Europea de la Prevenció dels Residus i es preveuen una sèrie d'activitats justament per conscienciar, és una bona oportunitat per conscienciar en PAC a la ciutadania que és necessari reduir la producció de residus a part de reciclar-los quan es produeixen. I comentar-vos que, per exemple, això inclourà dintre el mercat d'intercanvi que es fa el dia 18 de novembre, que això és un diumenge, es fa un mercat d'intercanvi que organitza l'entitat Cardedeu Autosuficient i conjuntament amb això hi haurà un taller de reparació de petits electrodomèstics. Per tant, els usuaris podem anar allà amb algun petit electrodomèstic que no funciona i que segurament llançaríem a la deixalleria,
però probablement pot tenir una vida més llarga i reparar-se, i això serà una bona oportunitat per fer-ho de manera gratuïta. Aquell mateix dia a la tarda es projecta al Cinema Esbarjo a les 5 de la tarda un documental fet per dos companys d'aquí de Cardedeu, l'Anna Fernández i en Marc Barceló, un documental per encàrrec del Consorci de Residus del Maresme, que es titula Molta merda i el protagonitza el Quim Masferrer, el que era el foraster de TV3, i bàsicament serveix per explicar on van a parar els nostres residus quan entren a la planta de tractament de residus del Maresme, que és on van a parar els residus que recollim, per exemple, també aquí a Cardedeu, que és la fracció resta. I, per tant, gràcies a aquest documental, que dura 1 hora i que tindrà accés gratuït per poder-lo veure, i a més és d'una manera que perfectament el poden veure també a nivell famílies, doncs podrem descobrir on van a parar els nostres residus i com s'ho maneguen per intentar recuperar els materials que no hem tingut la dignitat de separar-los des de casa. Juntament també amb això, la Setmana de la Prevenció dels Residus acabarà el dia 24 dintre el mercat dels dissabtes de productes agroecològics, amb un taller per aprendre a fer servir productes no químics o no tòxics per netejar a casa nostra, per tant utilitzar algun tipus de productes que siguin més ecològics i que danyin menys el medi ambient. Comentar-vos, ho comentarà el meu company, suposo, dintre de la Setmana de la Cooperació. Aquest cap de setmana hi ha 2 espectacles al Teatre Auditori. Per una banda, aquest dissabte hi ha el concert de l'Orquestra Àrab de Barcelona, que és una orquestra que ha vingut diverses vegades al nostre teatre, dintre del Festival d'Eivirinzo fa uns 10 anys també havia vingut. I és un espectacle musical brutal i que us recomanem molt. I diumenge hi ha un espectacle infantil a les 5 de la tarda que també us recomanem especialment per això, per un públic infantil entre 3 i 8 anys. I crec que ja està. Sí? Alguna cosa? Uc. Sí, doncs com comentava la Marta, estem immersos en la Setmana de la Cooperació Internacional. És unes jornades que es fan cada any, que organitza el Consell de la Solidaritat i la Cooperació Internacional, que és un espai de participació que existeix aquí a Cardedeu amb totes les entitats que fan projectes a altres països, projectes solidaris i de cooperació. Enguany hem volgut emmarcar aquestes jornades entorn la vulneració dels drets civils i les llibertats que hi ha arreu del món. Crec que segurament a algú se li escapa, però a la majoria de gent que estem aquí no se'ns escapa que està havent-hi un procés a nivell mundial de retallades de drets, vulneracions de drets, augment de l'extrema dreta a molts països, etc. Nosaltres el que volem fer és reflexionar-hi, veure exactament, reflexionar sobre què està passant des d'una visió crítica i tenir elements per, d'alguna manera, fer-hi front des de la nostra realitat, que és Cardedeu. Per tot això es va fer una cursa pels refugiats, per les persones que estan creuant el Mediterrani. Malauradament, moltes estan morint perquè hem decidit que no es mereixen la seva vida i hem tancat fronteres. Després vam passar un documental sobre com empreses espanyoles, en aquest cas una empresa de València, està explotant a dones africanes i està portant a la misèria a persones, a famílies de Burkina Faso, explotant el que és la xufa per fer horchata, un empresari d'aquests superrespectats i que s'ha fet ell mateix, però a base d'explotar a altres i a altres països. Després, ara mateix, està havent-hi una xerrada sobre drets humans, civils i llibertats i com aquests estan vulnerant a nivell internacional, i aquesta xerrada l'està fent una persona d'Iridia, que Iridia és una entitat que treballa pels drets humans, precisament. De fet, és una de les entitats que està investigant tota la repressió policial i tota la violència policial de l'1 d'octubre. Per altra banda, el divendres, demà, tenim una taula rodona sobre drets sindicals i polítics, com s'estan vulnerant arreu del món. Vindrà una persona de la Fundació Pau i Solidaritat, que fan feina sindical a països on directament es prohibeix el sindicalisme o es mata els sindicalistes per defensar els drets dels treballadors i les treballadores.
I vindrà l'Andreu Carné, que és una persona que està a una entitat que es diu Ítaca, que és una organització internacionalista, a també parlar una mica de la situació dels drets polítics i com s'estan vulnerant. Amb tot això, acabarem les jornades el dissabte, com sempre, amb una fira aquí, a la plaça de Sant Joan, a la plaça de l'Ajuntament, amb jocs cooperatius, amb un sopar solidari, amb un dinar solidari, perdoneu, també estarà amenitzada amb danses, vindran uns nois del Senegal a fer danses africanes i música d'allà, amb un disjockey que farà músiques així del món, i després acaba la cloenda de les jornades, com ha dit la Marta, amb l'orquestra àrab. En cas de pluja, ja, estàvem patint bastant, vam decidir que tiràvem endavant, però no hi ha alternativa ara mateix. Això el dissabte. El problema és que és un acte que si no té certa visibilitat costa arrencar la gent. O sigui, cada any està venint més gent, però costa bastant. I treure-ho del centre, portar-ho a cobert, serà invisibilitzar-ho bastant. I teníem dubtes per això. Però bé, no ho sé. Hem d'acabar de veure com ho fem, perquè és molt probable que plogui. Jo sí, perquè volia aprofitar que la columna del PSC d'aquest mes va sobre habitatge i esmenten el que en principi és Vox Populi, però potser no és conegut per tothom, per fer també un petit anunci. La columna del PSC no és per evitar que ningú la llegeixi, no és per treure els lectors i fer un spoiler, però en tot cas explica que a final del 2017 hi ha un fons d'inversió americà que va comprar bona part de l'estoc immobiliari del BBVA. Això és una cosa que s'està materialitzant ara, per tant hi ha un fons d'inversió que ha comprat molt estoc d'habitatge d'un banc. Aquest banc és el BBVA i el BBVA té molt habitatge buit a Cardedeu. Llavors, què és el que passa quan algú compra habitatges d'uns bancs? Doncs que els ajuntaments tenim la possibilitat de tenir un dret preferent de compra per davant de qui l'acabi comprant. I el que ens estem trobant ara precisament és això, és que tot l'estoc, de fet són més de 60.000 habitatges del BBVA, passaran a mans d'aquest fons d'inversió. A Cardedeu, aquesta entitat financera té pràcticament 70 habitatges buits. Això vol dir que amb 2 tongades ens arribarà opció de compra d'aquests habitatges. Ja ens ha arribat una primera tongada. Òbviament, ens encantaria poder pujar encara més els impostos per comprar encara més habitatges, però això és aquelles coses que fem incorporant romanents, com ens proposaven, i de fet hi ha hagut una incorporació de romanents per fer adquisició en un moment inicial de 2 habitatges més. I per tant torno a subratllar que vam començar el mandat amb 0 habitatges socials a Cardedeu i ara mateix ja en tenim 11 i a més hi ha 3 Uller on hi ha 3-4 unitats familiars que poden tenir un allotjament transicional mentre esperen un recurs definitiu. Ens agradaria que això fos molt més gran, ens agradaria poder tenir un 20% del parc com marquen els estàndards, diguéssim, nòrdics, però en tot cas l'esforç és innegable i aproximadament podem dir que estem gastant cada any del voltant del 20% del pressupost d'inversions en generar aquest parc d'habitatge i n'estem contents i per això ho anunciem. I per poder seguir comprant habitatge i per poder seguir fent inversions necessàries sobre el patrimoni municipal per tal que no es malmeti, encara que vostès parlin d'obres faraòniques. Aquest mes de novembre sortirà a subhasta, creiem que és un molt bon moment, així ho creuen els nostres serveis econòmics, per treure a subhasta la parcel·la d'habitatge unifamiliar del carrer Doctor Trueta. No té cap sentit que l'Ajuntament tingui una parcel·la de lliure mercat per un habitatge unifamiliar, una casa aïllada, sinó que té molt més sentit que inverteixi aquests diners que evidentment en pot treure d'aquest solar que ve d'un aprofitament mig municipal del sector P5, el sector de la zona del Torrent Llibre, a tocar, en aquest cas, del Pla Marcell, i creiem això, hi ha també els informes dels serveis econòmics i creiem que al moment, si es fa una bona publicitat, pot ser una subhasta important i una bona font d'ingressos per destinar-hi a patrimoni de molt més interès que no pas tenir un solar, com deia, per un habitatge de renda lliure, que no és el nostre objectiu ni resol res a nivell municipal. També una notícia que ens fa gràcia, perquè és una llarga reclamació de pares i mares i famílies
de l'escola de Campmanent. Fa molt temps havia reclamat un pas a l'alçada del carrer Gaudí. La Generalitat ens havia dit que no per diferents motius. Al final han acceptat, la Generalitat té la titularitat de la carretera, i finalment han acceptat que es pugui fer aquest pas de vianants, amb condició que es faci una petita obra que la farà la brigada, i per fi hi haurà una mica més de seguretat en un punt de creuament que era insegur i que no estava a les nostres mans resoldre-ho fins que no tinguéssim aquesta autorització, i per tant també aquest mes de novembre veurem ja aquest pas, i segur que molta gent que el creua cada dia per anar i tornar de l'escola tindrà una miqueta més de seguretat al travessar. I no sé si hi ha alguna informació, si no passem a pregs i preguntes. Ens passem a pregs i preguntes, com vulgueu. Sí, Ramon? Sí, jo ens agradaria saber com tenim referent a les aigües de Cardedeu, si ha arribat alguna cosa de FIAL, perquè em sembla que hi havia 2 o 3 denúncies por ahí, fetes per ells, l'última vegada que vam estar parlant a Nadal. Me'n recordo que hi havia alguna cosa així. I llavors, parlant de casetes i de vivendes... Espera't, que estan... No, feu, puc esperar, De les casetes dels mestres, com estan? N'hi ha alguna per arreglar encara? En queden vàries? Això... Hi ha prevista que es continuïn? En fi. Des d'aquí no? Jordi? Només un detall, i precisament perquè tenim una informativa la setmana que ve respecte al tema d'habitatge, i degut a que ja, diguéssim, s'està acabant aquesta legislatura, i de fet serà l'última comissió important de pes del tema d'habitatge, sí que agrairíem que ens féssiu un balanç d'aquests 4 anys de les diverses... O sigui, no només, ara per exemple has comentat, hi havia 0 habitatge social, ara hi ha 11 d'això, doncs fer-ho a nivell global, és a dir, el patrimoni, el sòl, els terrenys que teníem fa 4 anys, el valor valorat en ser possible. El que teníem abans, ja dintre del que ser possible, ja ho matitzo, de llavors i ara, i també incloent-hi les despeses que s'hagin produït, tipus, i poso un exemple quasi diria a l'atzar, del tema es va fer un cert estudi, aquest estudi entenc que estava destinat a tenir uns resultats, quin ha sigut el cost de l'estudi i quin ha sigut els resultats, per exemple. Simplement demanar això, de cara a informativa de la setmana que ve. A veure, 2 preguntes. Una, quan vau enviar els papers al mes de maig-juny que tinguessin que netejar els terrenys privats, que si no faria, les cases aquelles abandonades del carrer Santander, Navarra, aquelles també ho van rebre, perquè és que hi ha moltes herbes, molta porqueria i unes rates que no vegis. A veure si amb això ho vau enviar i es controleu perquè ho netegin. Després, una altra pregunta. No sé si es pregunta un prec pel Benet. El que és el valor cadastral, el 2008 vam estar obligats a revisar-ho i els preus eren elevats del valor cadastral en aquella època amb els valors de vivenda. Ara ja quasi han passat 10 anys, si fareu la revisió dels valors cadastrals que poden baixar, no? Perquè realment a l'hora de venda els preus que van comprar amb el que és ara no tenen res a veure, si això ho teníeu previst de fer-ho. I després, ja que parlàveu de Campmanent, l'activitat que hi ha de Campmanent, sabeu com està? Vull dir, com tot aquest tema és molt complex, porta molt temps, però allò va quedant allà i no sabem com acabarà tot aquest tema. Bueno, si m'ho permet, el Ramon, vam fer aquesta comissió no fa gaire, del tema de l'aigua, d'aigües potables i millores. Allà hi havia un document molt exhaustiu que havia fet el responsable de serveis econòmics, a més és un tema que porta molt l'alcalde, l'Enric, i des de principi de legislatura, si ho miro i us ho envio, o podem parlar al proper ple si volem donar-li la màxima transparència, evidentment, però us envio el detall, perquè ara mateix no puc detallar exactament cadascun dels 7 o 8 contenciosos o litigis que allà es van repassar. Les casetes dels mestres, si us responc jo o la Laia, en tot cas... Sí, evidentment n'hem fet 3, la tercera s'està fent i hem anat a una per any. Hi ha una subvenció del catàleg de la Diputació que pràcticament en finança més de la meitat i l'objectiu és que l'any que ve, parlarem dels pressupostos al proper ple, però l'objectiu és que l'any que ve es faci la quarta, no? No sé si vols dir alguna cosa.
Sí, bon vespre. D'aquestes 3 que ja tenim, 2 que ja s'han fet les obres i una s'està fent, actualment en una d'aquestes casetes hi viu una família en període, amb contracte de 2 anys, i està per entrar-hi la segona família a la segona caseta dels mestres. Vull dir que està en ple funcionament. Triga perquè cada caseta que s'acaben les obres s'ha de fer el tràmit corresponent amb l'agència d'habitatge per tal d'afegir aquesta caseta al conveni corresponent amb l'agència, ja que es cedeix la gestió de la caseta a l'agència d'habitatge de Catalunya, que són ells els que atorguen les resolucions favorables. Abans que en Benet acabi amb les altres dues, de valors cadastrals i d'habitatge, el pla de solars, vam enviar 450 cartes, més que mai. No vaig memoritzar quines finques s'enviaven, però eren més que mai, i el que sí que ara podríem saber és perquè les que no s'han fet han iniciat un expedient urbanístic, evidentment, per requerir, o un requeriment més enllà del primer advertiment, o fins i tot en alguns casos ja d'expedients sancionadors si no se fa cas al primer requeriment. Aquestes no hi són. Jo entenc que no hi són perquè el pla de solars bàsicament busca solars buits, que puguin tenir perills d'incendi o de deixadesa, o en aquest cas es va incorporar per primer cop aquest any tot el perímetre, el que era sòl no urbanitzable, que estava tocada d'urbanitzacions. La qual cosa ha portat encara més feina, perquè era gent que no estava acostumada a rebre-ho i es va haver d'explicar també l'obligació de deixar la franja amb el que tocava ja a zona urbana. Prenem nota i ho mirem, perquè evidentment segur que l'expedient no entra dintre aquest pla de solars, però si hi ha una situació de deixadesa s'inicia expedient urbanístic i doncs prenem nota, que això també podeu fer-ho per qualsevol via, per un correu. Som uns experts en requerir neteges i endreces i tot, i amb tot el procediment que ve darrere, perquè està per la mà del dia a dia al territori. L'activitat de Campmanent, una mica el mateix, en el seu moment es va explicar tots els contenciosos i litigis que hi havia. L'activitat no està legalitzada, la propietat va intentar legalitzar-la a través d'una comunicació prèvia, aprofitant la llei de simplificació de l'administració, però l'Ajuntament va dir que no era el procediment, tot i que l'activitat evidentment segueix. I aquí hi ha diferents temes derivats, des d'algunes actuacions que hi ha hagut, com una tanca, com també el litigi per la claveguera que va quedar amb l'obra de Campmanent a sota. Aquí nosaltres vam denunciar perquè fos la propietat qui ho resolgués, la claveguera hi era i va ser amb l'obra, i segurament aquest contenciós no el guanyarem i serà l'Ajuntament el que, perquè no passi més el que passa a Campmanent, i l'any que ve hagi de finançar aquesta obra. Però evidentment per l'activitat per nosaltres no està legalitzada i la intenció és que no ho estigui, però està en un conflicte que no està resolt encara, i evidentment que es resoldrà quan s'urbanitzi. Està dintre un sector urbanitzable, de fet són terrenys que estan venguts, i evidentment el romanticisme pot fer que vulguem allà una granja, però els efectes dels purins sobre el pati d'una escola són notables, i les problemàtiques que hi ha, i per això hi ha una normativa urbanística perquè no passin aquestes coses, encara que ens pugui agradar molt tenir activitats agràries molt properes, però hi ha d'haver una coherència urbanística i en aquest cas no es produeix, i per això l'Ajuntament mai ha donat aquesta activitat a precari, perquè s'entén que no és el lloc i que el mateix pla urbanístic tira cap aquí. Però estem en un litigi, no hi ha més. Començo per la referència als valors cadastrals, la pregunta de si estàvem fixant-nos en els eventuals canvis en els valors cadastrals, perquè l'última revisió és del 2008. No s'ha sol·licitat una valoració col·lectiva, però des de fa anys sí que es fan unes propostes d'actualització dels valors cadastrals per coeficients en els pressupostos generals de l'Estat. Això s'han fet diverses vegades, en alguns casos s'ha aplicat, en d'altres no, però en tot cas això ja passa, vull dir que de fet des de pressupostos generals de l'Estat ja es vetlla perquè els valors cadastrals dels municipis més o menys ajustin el que diu la llei, i la llei diu que hauria de ser el valor cadastral aproximadament el 50% del preu de mercat, del valor de mercat. De fet, a Cardedeu això es compleix, fins i tot es creix. Probablement els valors cadastrals haurien de ser lleugerament més alts, perquè ara no arriben al 50%, estarien al 45, 46%, però per tant, diguem que estem bastant ajustats, i en tot cas, i és d'aquelles coses, si els valors cadastrals estiguessin ajustadíssims en rigor, probablement la recaptació per IBI seria superior. Sí.
Sí, no, però clar, no és un valor de mercat per cadascun dels habitatges, vull dir que en principi, però el que passa, per això feia referència abans que probablement tindria sentit demanar a l'Oficina General del Cadastre que mirés aquestes coses amb una mica més de deteniment, perquè és un impost important i perquè és vull dir que segurament es podria ser molt sensible o molt més sensible i donar una capacitat de modular la taxa més gran, però a més es podria ajustar millor a la base imposable, segurament, però en tot cas ho està força en termes generals. I pel que fa al que demanava el Jordi Nadal d'aquesta certa quantificació, el que sí que teníem previst, i en principi esteu convocats a dimarts que ve a 2:45 de la tarda a la taula d'habitatge. La taula d'habitatge, com recordeu, era una taula que havia nascut per elaborar l'ordenança verificadora d'habitatges buits, llavors en algun moment va ser un espai de coordinació de casos i ara, bàsicament, i en un moment en què estan passant moltes coses, tant de canvis legislatius com de canvi de la cartera de serveis, diguem-ho així, d'habitatge de l'Ajuntament, doncs el que es demanava des de diferents agents era que es fes una certa revisió del que havia anat passant. D'una manera bastant coincident amb el que deies, quants habitatges s'havien adquirit, bàsicament amb quina estructura d'habitatge social es disposava ara per estar tenint les emergències que es reben als serveis socials, etc. A banda del que es parla a la taula d'habitatge, entenc que demanaves més coses i una certa quantificació de quins són els béns que s'han anat incorporant al patrimoni de sòl, etc. Això és relativament fàcil de calcular i de posar, a més s'haurà d'aprovar, però que en podem parlar dimarts i acabem de resoldre tots els dubtes que tingueu sobre aquesta qüestió. Sí. No ens ha d'haver no vol dir que no l'ha vist. Si no hi ha res més, el ple es dona per tancat. Bona castanyada a tothom i ens veiem al ple de novembre. Sí, el ple el donem per tancat i hi ha una petició del públic, tal com marca el ROM, que ha arribat amb temps i forma i el públic té dret a preguntar. A la senyora secretària i el senyor interventor poden marxar. Sí, que hi ha una petició del públic d'una pregunta que estic dient i jo dono el ple per tancat perquè els temes de ple ja estan tancats i vostè té dret a fer una pregunta en l'acte públic, però el ple, el senyor secretari i el senyor interventor poden marxar perquè els temes de ple ja estan tancats. Digui. No, que aquesta vegada jo no li vull preguntar per la utilització de símbols partidistes a l'espai públic i als espais institucionals, perquè cada vegada que ho he fet vostè no m'ha donat resposta, o m'ha dit coses que jo no he demanat. Perquè, de fet, el mateix còdic de bones pràctiques de l'Ajuntament s'està incomplint. I l'ordenança municipal sobre les façanes també. I d'això no em diu res. Fa consideracions que les va llegir l'altre dia, però d'això no diu res. Però ara ja no volia insistir en aquest tema, perquè jo ja he assumit que vostè sempre aprofitarà l'ocasió per fer més propaganda política i no em donarà resposta. Yo de lo que le quiero hablar ahora es de una cuestión muy concreta. Antes he hablado de campañas de sensibilización sobre la recogida de basura, sobre los residuos. Bueno, hay una plaza, la Plaza John Alsina, en la que y los vecinos se quejan de que constantemente se acumulan basuras, sobre todo los fines de semana, y el sistema de recogida de basuras es muy deficiente. Bueno, pues simplemente le planteaba esta cuestión por si tiene alguna consideración que hacer o si hay algo planificado al respecto. Y nada más. Molt bé. Bueno, la pregunta encoberta de l'estelada jo crec que sí que li he respost, ja li vaig dir que li he respost per escrit, li vaig llegir el que li havia respost per escrit en el passat ple, per tant que ho torni a treure, jo no li tornaré a llegir el que li vaig respondre per escrit, si vol ho publico allà on sigui i ja està, perquè evidentment si està escrit i informat ja poc més hi podem fer, ja que insisteix per les estelades, abans d'ahir va desaparèixer l'estelada que hi havia aquí al parterre, vostè que té aquest odi visceral, aquests símbols de llibertat, doncs potser li podria preguntar jo també si vostè té alguna informació. Pel que fa a la plaça Joan Alsina, el què? No, si té alguna informació, dic. Home, dic, com que no li agrada... No, jo li podia preguntar perquè vostè té aquest odi visceral i aquesta pregunta constant i el d'això.
Respecte a la plaça Joan Alsina, ens reunim constantment amb associacions de veïns. Si diu que els veïns es queixen, doncs són els representants. No fa gaire ens reuníem per temes del carrer Barcelona. Ens hi tornarem a reunir. S'està plantejant també algunes obres per l'ubicació de diferents aparcaments i el moviment d'accessibilitat i les voreres i també de l'aparcament bicicleta als estalvis, que pot provocar alguns canvis també en aquella zona i, evidentment, les zones de recollida s'ubicaran el millor possible. Pel que fa al tema d'escombraries, aquest govern hi ha anat fent diferents estudis de la millora del sistema de recollida d'escombraries. S'han presentat a tots els grups municipals, també s'ha informat en alguna jornada pública. Ara mateix no està previst un canvi radical de forma immediata, però sí que hi ha prou estudis per seguir millorant aquest servei amb una recollida molt més directa i molt més enfocada a les diferents necessitats i sobretot a arribar a una recollida més alta en els diferents cànons. Entenc que no hi ha rèplica, que deixem aquí. Moltes gràcies.